Més de 1.200 habitants de 10 municipis metropolitans han participat a la segona edició del programa Tenim drets, teixim llibertats, que aquest any s'ha focalitzat en els drets de les persones refugiades i els reptes ambientals. Un programa que ha posat en marxa l'àrea d'internacional i cooperació de l'AMB amb l'objectiu de promoure el coneixement i la defensa dels drets humans des dels municipis metropolitans a través de la pedagogia i la conscienciació. L'objectiu principal del programa és promoure la reflexió i la reflexió crítica sobre els drets de les persones refugiades. I enguany, en aquesta segona edició, hem vinculat el dret de les persones refugiades amb el medi ambient. El programa es va iniciar a Santa Coloma de Cervelló el passat 27 de gener, en un acte on hi van participar diferents agents implicats amb les persones refugiades, una jornada on es va fer palès el compromís del món local envers els drets humans. És la segona edició d'aquest programa que aquest any s'ha dut a terme sota el lema La nostra veu, el nostre compromís, i un any més ha estat un èxit. El balanç és molt positiu perquè al final 10 municipis han participat i hi ha hagut sobretot gent jove que s'hi ha incorporat i que han pogut compartir aquesta consciència de que els nostres drets els hem d'exercir i són la base de les nostres llibertats. El programa s'ha estructurat en tres fases. En la primera s'han fet 78 tallers i s'han organitzat activitats molt diverses que han facilitat la informació i la reflexió crítica. En la segona fase s'han fet actes als carrers dels municipis participants, on s'ha traslladat el debat i la reflexió, i una tercera, l'acte de cloenda, el passat dissabte 5 de maig. Fins i tot s'ha compost una cançó amb l'ajuda de l'activista brasiler Dimir Viana i grups de percussió, la qual ha sonat a la cloenda de l'esdeveniment. Som refugiades al mar Mediterrani, tots tenim drets i teixim llibertats. Una segona edició on s'ha reflexionat sobre l'impacte ambiental associat als desplaçaments migratoris, com l'acumulació d'armilles i bots salvavides a les platges o la difícil gestió dels subministraments bàsics a molts municipis. Un programa que ha volgut acostar casos com el d'en Rami, un sirià de 22 anys que va fugir del seu país per la guerra. Després de travessar Turquia i Grècia, va estar un any a un camp de refugiats grec. Hacen una entrevista contigo, con tu familia, que preguntan cómo tú llamas, dónde eres, muchas informaciones, y después dejan esas informaciones a países de Europa. Y cuál dice sí, tienes que ir allá. Y Barcelona, o bueno, España dice sí para mí, i jo he venit aquí. O el d'en Golam Redza, que destaca la importància d'aquest projecte perquè fa visibles els problemes de molta gent que, com ell, necessita fugir del seu país. Yo también quiero ser como la gente que puede ayudar a otras personas, incluso en el agua, que ya mueren muchas personas, perquè no hi ha tantos salvamientos per ajudar-les. Després de la feina duta a terme durant aquests mesos, aquest dissabte 5 de maig s'ha fet l'acte de cloenda d'aquest programa a la platja de la Nova Icària de Barcelona, un acte reivindicatiu i lúdic conduït pels periodistes Adrià Bas i Esther Romagosa, al que hi han assistit més de 250 persones. Sens dubte, traslladar el que està succeint a l'altra banda del món, a l'altra banda de la Mediterrània en aquest cas, als espectadors, als oients, als lectors de la premsa, aquesta ha estat l'obligació del periodisme des de sempre. Una bona manera de conscienciar la gent és posar en veu i posar en cara a aquestes persones per personalitzar-los i perquè puguem empatitzar més amb les seves vides i veure que són homes, dones, fills, germans, mares, pares com nosaltres que s'han trobat en aquesta situació i que bàsicament el que fan és sobreviure. Un acte final on l'alcalde de Torrelles de Llobregat, en nom dels municipis participants, ha destacat la importància d'aquest tipus de programes pels municipis petits amb poc pressupost dedicat a cooperació. És important que la ciutadania dels nostres pobles també puguin ser presents en aquestes reivindicacions, en aquestes maneres d'entendre el que està passant a la Mediterrània en aquests moments, el que està passant amb tot el drama dels refugiats i del que representa la seva estada en indrets que no són els que haurien d'estar. No? Els assistents també han pogut gaudir d'una performance col·lectiva amb la participació dels 10 municipis implicats i ballar al ritme d'una actuació musical de cloenda.